Hola a tothom, l'objectiu d'este videotutorial és donar una solució a la integració del Moodle amb la gestió de documents dins del nostre domini G Suite. Com ja sabeu, el nostre institut està migrant cap a la plataforma G Suite de Google, deixant enrere la plataforma de Microsoft. El proper any ja tindrem totes les etapes de l'ESO dins de la nova plataforma. Això vol dir que ja molt aviat tots els alumnes del centre seguiran treballant amb documents de Google Docs i no en Words i amb presentacions de Google i no en PowerPoint. Per tant, quan al nostre Moodle anem a penjar o oferir plantilles de documents o de presentacions per a que ells les puguen elaborar o complementar, haurem de pensar que aquestes plantilles millor si les dissenyem ja, si són documents com a documents de Google Docs, si són presentacions també dins de el que són els slides de G Suite. Anem a veure un exemple. Comentar primerament que per a que tot això funcioni he creat una estructura de carpetes dins del Drive de l'institut. Aquestes carpetes estan organitzades per a cada departament, per tant tindrem un espai per a cada departament d'emmagatzemament i dins de cada departament tindrem una carpeta per a cada curs de Moodle. He revisat tots els identificadors dels cursos de Moodle i per adequar el seu nom i estandarditzar-los. Per tant, aquí, a mode d'exemple, tenim tots els cursos del Departament de Tecnologia. I dins, per exemple, del curs de Tecnologia General, tenim el seu espai, el seu repositori associat al seu curs de Moodle. Aquí podem veure documents de Google Docs, podem veure slides, presentacions de Google i, per exemple, una pel·lícula de 2 gigas. Ja sabeu que al Moodle no podem pujar i emmagatzemar fitxers més grans de 10 megas. En aquest cas, aquí tenim espai il·limitat al Drive del nostre institut. Bé, com ho faríem ara per a col·locar i enllaçar tota aquesta informació, aquests documents i aquests vídeos al nostre curs de Moodle? Anem a veure un exemple. Primer que tot ens identifiquem al sistema. Com ja sabeu, ara ja ens podem identificar a partir del nostre usuari, el nostre email, del domini de G Suite de l'institut. És el que faré jo. Selecciono el meu usuari de l'institut. Dins d'aquí vaig al curs de tecnologia, del qual jo ja soc professor editor. Aquest. Molt bé. Bé, comentar que properament localitzareu a tots els cursos del Moodle, a l'inici de tot, un enllaç cap a l'espai del Drive d'aquest curs Moodle. En aquest cas, cliquem sobre una finestra que es correspon amb la carpeta on tenim el repositori de documents. Com podeu veure, és la mateixa que hem visualitzat abans. Bé, anem ara al curs i anem a afegir aquest enllaç a aquest document. El que faríem és afegir una activitat o un recurs i anteriorment el que faríem era seleccionar l'opció fitxer i penjaríem el document, la presentació, el vídeo. En aquest cas, escollim introduir un enllaç, una URL. Afegim. Bé, li posem un nom, per exemple, document d'eines de taller, i aquí l'adreça, la URL, cap al document que tenim al Drive. La manera més fàcil és accedir a la finestra que tenim oberta amb els fitxers del Drive associat en aquest curs. Escollim el document de text, presentació o vídeo de 2 gigas que tenim aquí, botó dret, i obtenim un enllaç per compartir. El tema dels permisos ara després ho comentarem. Aquí tenim l'enllaç, copiem l'enllaç s'ha copiat, fet, tornem al Moodle, fiquem l'enllaç, anem a aparença, us recomano que escolliu obrir en una finestra emergent i ja està, deixem els canvis i tornem al curs. Aquí tenim el document. Quan l'alumne clicarà, se li obrirà una nova finestra. Aquí tindrà el document vostre que obrirà des del Drive de l'institut i, com sempre, l'alumne farà fitxer
farà una còpia i es baixarà una còpia per a ell al seu drive de la seva assignatura. El tema dels permisos. Heu d'estar tranquils, aquí tenim la carpeta del curs de tecnologia, tiro cap enrere, aquí estan tots els cursos del departament i aquí estan tots els cursos de tots els departaments. Aquesta carpeta, amb un dels alumnes, si anem a veure els permisos, veiem que l'equip directiu, la comissió TAC i tot el claustre és editor. Tothom té accés d'escriptura per a deixar per a cada carpeta del seu departament i per a cada curs els seus recursos. Després, la resta de gent, només la gent del nostre domini que tingui l'enllaç del nostre, un alumne, un email del nostre institut, que tingui l'enllaç podrà accedir a aquestes carpetes, però només podrà accedir com a lector. Llavors no podran esborrar-les. Bé, i això és tot. Recordeu que l'opció de penjar un vídeo al nostre Moodle, que abans teníem problemes pel tema de l'espai, ara aquí directament, ràpidament, podem afegir un enllaç. Fem un últim exemple, fiquem l'etiqueta vídeo i aquí accedim a la URL d'on està el vídeo. La forma més fàcil, o una de les opcions, per exemple, seria pulso la tecla control del teclat, me'n vaig a l'enllaç del curs, o sigui, vaig al curs, i aquí dalt, recordeu, tenim a l'inici l'adreça del nostre repositori, accedim a ell, localitzem el vídeo, fem botó dret, obtenim l'enllaç per a compartir, copiem l'enllaç, el peguem, recordem a l'aparença, sempre de visualitzar com a finestra emergent, i ja està.